Con personas, con un grupo de personas como vosotros, y vosotros, casi todos estabais, personas que nos quieren, personas que son de nuestra familia, que son nuestros amigos, que son nuestros ciudadanos, personas por las cuales trabajamos. Os dije, estábamos, el Partido Socialista estaba en una situación diferente, y os dije, recordad, este día es el principio del cambio, y como veis, fue el principio del cambio. ¿Es el final del camino? No. Nos queda mucho más. En su número 8, Antonio Sanz. Qui no coneix en Antonio? Ja, és que quasi no necessita ni presentació. Es graduat en enginyeria industrial i va arribar a Formentera, com ja vàrem dir, el 2019, i que a ell li agrada que diguem, per un dels valors més purs, l'amor, i com ell diu mateix, per Formentera, i aquí també va trobar a la seva família. Aquests darrers 4 anys ha estat conseller de Medi Ambient del Consell Insular i de Serveis d'Inspecció i diputat per Formentera, del qual li vull agrair una vegada més tota la feina que has fet per Formentera. Gràcies, Antonio, i que espero que puguis seguir fent. La seva capacitat de feina és espectacular i és l'amic que sempre hi és. Dona igual a que li demanis, ell sempre t'ajudarà. Gràcies. En su número 7, na Paula Llens Paret. Na Paula és graduada en Publicitat i Relacions Públiques i en Comunicació Audiovisual. Es defineix ella mateixa com una persona amb sensibilitat artística que li permet captar els matisos i la bellesa de la vida quotidiana. Quina cosa tan polida, de veritat. I que és tan necessari a la societat actual que vivim. Però us he de confessar una cosa. Quan jo vaig pensar en la Paula, que crec que inclús som una miqueta família, molt, molt llunyana, però bueno, i vaig pensar en ella per incorporar els projectes socialistes, ho vaig fer perquè vaig veure en ella, com en tots els altres, una persona compromesa i amb ganes d'aportar la seva experiència i coneixements per treballar pels nostres veïns i veïnes. I ella, després de pensar-s'ho, òbviament va dir que sí, si no, no estaria aquí, però també em va dir que sí perquè era l'únic projecte polític amb el que sentia representada. I sí, el nostre projecte polític vol representar tothom i que tota la societat formenterera el senti seu i se senti representada. Així que moltes gràcies, Paula. En el número 6, en Esteve Portes. N'Esteve és diplomat en fisioteràpia i director del Centre Fisio Formentera del 2013, implicat en el món cultural, i és poeta. N'Esteve és poeta. És amant de la natura i de l'esport i que coneix molt bé quines són les necessitats que tenim com a illa i com a poble i quin és el futur que volem per Formentera i que compartim tots els que avui estem aquí. Gràcies, Esteve, per unir-te. I en el lloc número 5, na Paula Ferrer Maganya. Ella
és la nostra Pauli, perquè com veig tenim dos Paules, ella és una Pauli i ella és una Paula. Vale? La Paula és infermera de vocació, professió que va aparcar el 2019 quan va entrar com a consellera d'Esports, Serveis Insulars i Recursos Humans en el Consell Insular. Feina que actualment fa, i us puc assegurar, i molta gent ho comparteix amb jo, que és la millor consellera de Recursos Humans que hem tingut mai en el Consell Insular. Seguirà fent una feina increïble. I per destacar alguna qualitat personal, que és que el que m'agrada jo, el que et surt del cor, us diria que na Paula és aquella amiga que sempre està allí per donar-te una abraçada curativa, com ella diu, i que escolta com poques persones saben fer, qualitat indispensable per dedicar-te a la política. Moltes gràcies, Paula. Tenim en Álvaro Villaseñor Martín. En Álvaro és graduat en Treball Social per la Universitat de València i actualment treballa a l'Àrea de Benestar Social del Consell. És un jove compromès i involucrat amb l'associacionisme social, cultural i juvenil. El podeu veure a Formentera Solidaris, Associació de Reis Mags, entre d'altres. Està implicat en projectes que posen en valor les històries, vivències i experiències dels nostres majors i segur que molts el coneixeu i l'heu escoltat a Ràdio Illa, acompanyant i coordinant els nostres majors en les tertúlies. Gràcies, Álvaro, per tenir-ho tan clar i sumar-te. Número 3, na Raquel Guasc. Raquel és llicenciada en Filologia Catalana, és una persona inquieta, implicada en la societat, que ha participat en moltes lluites per la defensa d'aquest territori, ella sí que era, amb idees clares i fermes conviccions de les quals són més necessaris que mai. Des de fa 4 anys treballem colze a colze des de la institució, feina que ella ha compaginat en la direcció de CIES Marc Ferrer, i us puc dir que ha fet més gestió i més feina i ha portat endavant més projectes ella, amb aquests 4 anys, en la poca dedicació que tenia, que altres amb anys i anys i anys d'estar en el Consell Insular. La Raquel defensa el patrimoni, el posa en valor i el projecte millor que ningú. Gràcies, Raquel. I us puc assegurar que un dels projectes dels quals dolorosament hem de dir que de moment, poc en poc, encara que s'ha fet alguna cosa, hem aconseguit tirar endavant com és la recuperació de la colònia penitenciària de Formentera, a la qual ahir érem celebrant la Segona República. Si s'ha avançat alguna cosa amb aquest projecte, en la recuperació d'aquest espai tan important per tots nosaltres, per socialistes de Formentera, és gràcies a la feina que ha fet na Raquel. Una feina de formigueta, calladeta, però constant, que estic segura que la propera legislatura veurà el resultat. Així que Raquel, ànim, saps que comptes amb nosaltres, tu segueix fent feina de formigueta i calladeta i ja veuràs com les coses sortiran. Número 2 m'acompanya el nostre secretari general, Rafa Ramírez.
llicenciat en Filosofia i Ciència de l'Educació per la Universitat de Salamanca. Actualment és conseller de Benestar Social, Habitatge, Gerència i Transparència i vicepresident tercer del Consell Insular, a part de senador, també. Però d'en Rafa només puc dir una cosa, que a part de company és un amic. I puc dir també tranquil·lament que si jo avui estic aquí és per la seva gran feina que ha fet per el partit, per no rendir-se i abaixar els braços mai i tampoc deixar que jo els abaixés. Simplement puc dir gràcies, Rafa.